orgull de poder ser aquí en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya i en particular en nom del Departament d'Empresa i Treball, que ha estat el soci, diguéssim, en aquest projecte, que òbviament no només té una repercussió positiva en cada una de les persones i l'àmbit concret en el que ha impactat, sinó en el conjunt del país, també fins i tot des d'un punt de vista de cultura, de governança, de polítiques públiques, després parlaré tal com d'alguna manera em suggeria la Marta Cid.